Arrenquem i avui anem a parlar de cultura, música i territori amb motiu d'una nova edició del cicle Secrets a Ulldecona, una proposta que aposta per espectacles de petit i mitjà format amb artistes emergents i estils ben diversos. Un cicle impulsat per l'Ajuntament d'Ulldecona que s'ha convertit en una cita cultural destacada al municipi i per conèixer tots els detalls ens acompanyen Nete Bericat, coordinador del projecte, i Cati Brusca, regidora de Cultura. Benvinguts al Canal 56, a la nostra gent. Pregunta inicial, no? Allò que diuen, com arrenquem? Doncs, bueno, en Nete no se sap mai com... Bueno, sabem com arrenquem, però no com acabem, però vale. Què és exactament el cicle secret i quin és el seu objectiu principal? Començo? Bueno, no res. Els cicles secrets va néixer dins d'un context que va ser la Covid, una temporada gris que van passar tothom, i a veure, la cultura, com altres tantes coses, com tot, estava tot molt tancat i molt ofegat. Quan vam començar a obrir-nos una mica, vam pensar a veure de quina manera ens podríem reinventar per tornar a donar una mica de llum a la gent, l'alegria, perquè deies que estàvem així. Com no se podien fer activitats en tamany gran, doncs me'n vaig anar parlant el germà gran de les jornades musicals, mai més ben dit, i dic, Nete, a veure com ho podíem reactivar una miqueta. Tenint un espai tan bonic com és el Molí d'Oli César Martinell i tenint que ser en petit format l'activitat, vam decidir crear Secrets. Per què Secrets? Perquè no sabíem el que passaria. No sabíem el que passaria, vam dir, li posem Secrets i que sigui. Però la veritat és que ha funcionat tot molt bé, vull dir, estem en petit comitè, íntim i agradable. La música ha sigut variada, vull dir, hem tingut tot tipus de música i, jo crec que, no sé si ho he dit, són 6 anys ja. 6 anys. Són 6 anys ja, és el 6è. I aquest any, la veritat, s'ha de reivindicar ben bé, que és únicament feminista, en veu de dona al 100%. Volíem que hi hagués gent del territori i buscant gent del territori vam veure que tot eren dones i vam dir, canviem-li les tornes. I així més o menys ha sigut, va néixer així. Això, Cati, per l'Ajuntament, per què és tan important apostar per aquestes propostes culturals d'aquest format? A veure, jo crec que la cultura no és només economia, no són només diners o d'allò. Crec que dona valor a la gent, no sé com te diria, donem vida a la gent. Hi ha molta gent que, a veure, al territori tenim moltíssima gent que val molt, són emergents, els hem de donar a conèixer. També hi ha gent que està consolidada. Pot ser que en aquest format és aquesta porta que s'obri... Exacte, i jo crec que l'Ajuntament com a tal el que té que fer és obrir aquestes portes i és per això. I llavors, al ser aquest format, des de petit format i mitjà format, hi ha aquesta gent que es comença a arrencar, no es troben aquell palo de dir, mira, fiquen al Teatre Orfeo Montsià, que caben 500 persones i n'hi ha 40-50. Allí n'hi cabem un centenar, més o menys, i... Que té unes condicions estètiques i acústiques. I acústiques fantàstiques, molt xules. molt boniques. Això s'agraeix molt a l'hora de, ja sigui l'oient, a l'hora de poder gaudir de la música en totes les garanties i en aquell entorn, i els músics el mateix, sentir-se còmodes en algú que t'està escoltant a curta distància i compartint aquell moment tan íntim i tan autèntic que és de la música en directe. Sí, és en directe, però... No, però és que estem apinyats i estem en família, i si un balla, balla, i si un se senta, i si no es pega voltes. És allò que dius, estàs aquí, no que estic a 50 o 100 metres. Lo tens allí, i estàs en lo tu a tu i... Tot se pot tocar, valga la redundància, des de l'ambient a la música a estar en les persones que hi ha allà. Quin tipus de públic, perdona que m'he tallat, quin tipus de públic sol vindre? Molt divers. Arreu. Al igual que la música, que és molt diversa, el que ens interessa és que vingui públic molt divers de tot el territori. Sempre.
Dóna'm una classe magistral de tot el que mos portes. Bueno. Perquè és que jo, de veritat, Cati, fa molts anys que n'he ve a parlar de les jornades musicals, bueno, i dels secrets també, aquests últims també venint, i jo el que realment al·lucino és que quan es comença a parlar de qui actua, vamos, és que ho té aquí dins, fulanito que toca, És que és el que t'he dit antes. Jo aquí tenia que anar a buscar, Agustí, a part de que en les meues àrees estem molt lligats en patrimoni, per exemple, llavors la part de cultura, esta rama de cultura, també. I llavors, clar, jo aquí havia d'anar a buscar en ell. M'ho has ficat bé, patrimoni. Queda pendent una entrevista per parlar del patrimoni d'Ulldecona, que n'hi ha moltíssim, i en parlem poc, sí. Parlem a vegades de les pintures rupestres, nosaltres solem tirar vídeos del castell, de l'ermita, però el que és parlar de patrimoni n'hem de preparar una ben preparada. Quan tu vulguis, tornem a... Possiblement tindrem algunes novetats d'aquí poc que seran prou susceptibles de ser explicades. Ja sabeu. Ja t'avisarem. Agustí, parlem breument dels artistes, va. Bueno, comencem este divendres 27 de febrer en Xàcata. Demà. Sí. Demà, és veritat que és demà. En Xàcata, que és una banda establerta a Barcelona, formada a València, però composada per membres d'unes quantes nacionalitats, des de Brasil, Argentina, Itàlia i Israel. Una banda que parteix de la música klezmer, de les músiques dels Balcans, però que s'eixampla cap al sud de cara al llevant de Palestina, en músiques tradicionals allà, en tons arabescos, puja per Bulgària, se'n va als Balcans, d'allà passa a Itàlia, el sud d'Itàlia, concretament a Sicília, i d'allà és curiós, perquè la música pot ser barreges impossibles, i salta a l'Atlàntic i se'n va a ritmes brasilers i a folklore argentí, com a reflex d'on són tots els membres de la banda. La banda està capitanejada per Mai Choma, que és una violinista cantant, una frontwoman que les veus i dius, uau, no? Una banda que presenta disco, una banda com molt singular, no? Perquè penses, com se pot barrejar aquest tipus de música? Doncs veniu i ho escolteu, perquè és que... No us ho explicarem. No us ho explicarem. I si no, si voleu fer una mica d'entetes, doncs aneu a YouTube o aneu a Spotify o on sigui, o en alguna plataforma, busqueu Xàcata Music, perquè també hi ha algunes bandes que es diuen Xacatà en accent estant. N'hi ha moltes, sí, és veritat. I a flipar, perquè és una proposta molt xula, totalment internacional, molt vibrant, i en està a ballar. Hi ha altres que no seran tant per a ballar. També per a ballar serà el divendres 6 de març en la Voodoo Jazz Band. Ja vam fer algun experiment en el tema de bandes de jazz de Nova Orleans i swing, i la veritat és que funciona molt bé, perquè hi ha molt de friqui del swing per este món, i ens truquen, i escoles de swing, i gent que balla swing, i venen a ballar i fan coreografies improvisades que queden molt xules. És una passada, de veritat, és molt xulo. Sí, en este cas... Te donen ganes, jo que de la jota no passo, però te donen ganes, Sí. Sí, són concerts d'esos que qui estigui quieto és que algo li passa, saps? O li fa mal al peu, o li fa mal al genoll, però... Està sort com una tàpia o qualsevol cosa, no? I en aquest cas una banda, també la cantant és lituana, els altres membres crec que són tots catalans, i això, sí, el jazz de Nova Orleans, aquell jazz de principis del segle XX, tocat en instruments de corda, en instruments de vents com clarinets i en una washboard, que la washboard, la taula de rentar, que porta 2 o 3 timbres i porta com unes ungles de plegar olives, però en aquest cas de ferro, i fa un ritme com molt dinàmic. Allò deriva cap al swing i deriva cap a un ball desenfrenat. També per a ballar, evidentment. I després passem a 2 propostes en identitat pròpia del territori, com són el concert de la Montse Castellà, en aquest cas fent homenatge a la gran Joan Baez, com a la padrina del folk, o sigui, l'equivalent al Bob Dylan de l'època, en Blowing the Wind i demés. En totes aquestes cançons, aquests grans hits de la Joan Baez, interpretats o adaptats al seu estil i cantats en català. En aquest cas també acompanyada pel Borja Penalba, un músic valencià que està ara per tot arreu i és un gran guitarrista i que crec que faran un espectacle molt xulo de veure. Este sí que serà sentat, per escoltar tots els detalls, per sentir-se, per dir, hòstia, uau, aquella cançó adaptada al nostre idioma i en una
musicat a la seva forma. Després, el 27 de març, aquí ens saltem un cap de setmana, tenim a l'Alia Sampai, que és una artista molt polifacètica de Santa Bàrbara. Ella desenvolupa la seva carrera a Barcelona, però a banda d'actriu i altres coses, també és cantautora i està presentant un disco que es diu Un delta fràgil, lo nostre delta, el nostre paisatge, allò tan delicat que el tenim que mimar perquè si no ens desapareixerà i que està tan carregat de cultura, de tradicions, d'olors, de sabors, de paisatges i sobretot de músiques. En aquest cas serà un concert a trio i després passarem ja el dia 30 d'abril, o sigui, ens saltem un mes sencer, i ens tornem a fusionar per segona vegada en el cicle del nostre benvolgut Manel Raga, director de cine d'autor d'Ulldecona, Victòria Sabà. que per a qui no ho sàpiga, són els cines antics d'Ulldecona, que tots tenim mogollon d'experiències allà en sessions dobles, triples i el que faci falta. I la graciós de la mitja part. La gràcia. Pipes, tramussos i de tot. I de l'algalliner, quan els vaqueros, els indios i vaqueros... Pues en este cas han buscat... Uf, no ho digues, que no ho aparentem. Jo també recordo que també hasta l'adolescència va ser dins del cine un diumenge per la tarda far d'això, de pibes i tramussos. Sí. I fantes. Pues en aquest cas ens fusionem, no? O sigui, quina hibridació pot haver entre cine i música? Pues moltíssima, moltíssima. L'any passat vam fer una pel·lícula documental dels Talking Heads i aquest any anem a celebrar el 10è aniversari del que per a mi i per a molta gent és Déu, que és David Bowie, el gran David Bowie, com a figura influent i figura clau a l'hora de transformar la música, la moda, la transgressió de l'art a tots els aspectes de la societat, mitjançant un documental que se va fer ara el 2022 de Brett Morgen, que es diu Moonage Daydream, que és el nom d'un dels seus temes. I clar, què diferencia això de veure-ho a casa? Doncs que ho veurem en tot un munt de gent que té aquella curiositat o que té aquell lligament David Bowie com a part essencial de la seva vida, o no, però que allí està David Bowie, que la veurem en molta qualitat de sonido, en 4 altaveus, 2 davant, 2 detrás, en pantalla molt gran, i en una prèvia que farem per a ficar una mica en context de la gent sobre la transcendència d'aquest moment i com poder gaudir-lo i així expandir una mica els sentiments. Per una part ho farem la presentació jo mateix i l'altra per Pere Valldeperes, que Pere Valldeperes és un altre gran friqui de la música i un dels màxims, si no el màxim coneixedor i col·leccionista de David Bowie arreu d'Espanya. Jo trobo que serà una bona ocasió com per a això, per a sentir-se com molt identificats, com veure aquest documental que jo estava esperant-lo per a veure en un moment molt especial, i aquest serà molt especial perquè el podrem veure i el podrem compartir i podrem sentir-nos molt a prop i superprivilegiats de rememorar i reviure això, una figura clau que, torno a repetir, per a mi és Déu. O sigui, estem a l'any 10, que és l'any a partir de la seva... Això, Nete, com nassos construïssis una programació tan variada i imprevisible? Perquè si alguna cosa està clar és que tu ara et dic, i després tots secrets que, ja ho veurem, no? Afortunadament, de música... A veure, ell de música n'entén molt, clar, això ho demostra dia a dia i que, a més, només cal que li nomenes una cosa perquè ell en seguida ja te fa, no? Però a part... Home, en aquest cas, tu has jugat un paper també molt important en aquest segle, no? Volent també, d'alguna forma, ajudant a transformar-lo en algo també molt personal del territori, en aquesta visió també més femenina. Aquí també tenim aquesta entrada d'artistes del territori. Sí. És que és el que comentàvem antes, vull dir, que hi ha artistes molt bons. Al nostre territori tenim persones fantàstiques i tant si són noves com si ja tenen el seu bagatge fet, però se'ls ha d'apoyar, se'ls ha de donar tot el suport. I jo crec que així és una bona manera de fer-ho. Jo sempre he reivindicat que tenim una magnífica cultura, grans artistes, fantàstic, el que volguéssim, però ens falta
saber-ho promocionar bé de cara. Mos ho hem de creure. Sí, Exacte. Sí, Mos ho tenim que creure. Si mos creiem que això és el millor, serà el millor, però si passes una mica per damunt, doncs no, al final passa desapercebut i no té que ser així. Hi ha que dir que en els últims anys al territori, a tot el territori, o sigui, de sud de Catalunya, nord de província de Castelló, este territori comú, hem après a mirar-nos en orgull, a sentir-nos, a no mirar que lo de fora sempre és millor, de dir, I a compartir. a compartir-lo, a generar inputs nous per a generar nou públic, autoconèixer-nos millor, mirar el nostre... Perquè, clar, aquesta fusió és una fusió també entre cultura, música i patrimoni, O sigui, això fem un espai patrimonial molt xulo. A 3 anys sortíem de lo que seria també el que seria l'oficina de turisme i me n'anàvem a altres llocs, però bueno, per determinades qüestions de quaresmes i d'això no hem pogut sortir al lloc on Perquè volíem. va haver una que la va fer a l'església de l'ermita. No, és que sí. I a les Agustines també. Les Agustines també, que aquest any també volíem fer una mica, però com se mos ha tirat la Pasqua damunt, la Quaresma, no sé què, i ja no ha pogut ser, però bueno. Però Jo l'any sé que que ve... em direu tots, però jo he de fer la pregunta, si haguéssiu de recomanar un concert, quin ens recomanaríeu? Tots? Tots, però ja ficats de que demà comencem, el primer. Molt bé. Home, clar, i que vinguen a tots. I a partir del primer i del segon, tercer i quart. Sí. Evidentment, nosaltres el que garantim és que potser no coneixeràs a les bandes, potser sí, però el que garantim és qualitat. Tal qual, vale? O sigui, cada Experiència per al públic. I sobretot això, una música en condicions de molta qualitat de la música, en molta qualitat de so, en molta qualitat del públic, a un entorn molt xulo. Sí que volem més. Jo crec que es donen les condicions adequades com per a poder gaudir de A més, allí mos cohesionem tots molt, no? Vull dir, hi ha gent que potser no t'has vist mai i d'any en any fas ei, què tal? Vull dir, hi ha molta la interacció entre la gent també és molt important. Sí. Potenciar, que no hi ha com una barrera entre el públic i el músic o entre el públic mateix, que la gent xarren abans i sobretot després, perquè després del concert és quan han passat coses que t'han generat aquell plaer, t'han generat aquelles endorfines, aquella dopamina pel cos, i és quan de veritat surten paraules molt boniques sobre el que és la cultura. I per a mi és una part molt important de l'experiència musical i entenc que per a molt de públic també. I si no, ho potenciarem per a poder d'alguna forma generar este feedback. A veure, la cultura és el benestar. La cultura és benestar social i nosaltres portem el benestar social a Ulldecona i al territori. Ara que em parles de la cultura, que també és una eina de promoció turística a nivell de municipi, Ulldecona, si alguna cosa tenim, és històricament un potencial cultural fantàstic. I la part que a mi també em toca, la part cultural és el meu món, no? Què hauríem de fer perquè encara això tirés més amunt? Doncs, bueno, el que t'he dit abans, creure-ho. Mos ho hem de creure que ho tenim. I ja està. És que crec que no s'ha de fer res més, perquè si t'ho creus, ho vens bé, ho valores. I si ve una persona de fora i te pregunta, escolta, aquí a la iglesia què puc veure? A veure, doncs tenim una iglesia gòtica, és fantàstica, és de les millors del territori. Vull dir, doncs és això, creu-te que ho tens i saber-ho donar, saber-ho comunicar-ho a les persones. Tenim, per una banda, el centre d'estudis, tot el que fan de recerca, Passions, Pastoret, Centre Cultural, els concerts músics, la banda de música. Tenim un ventall... Potser ens hauríem de sentar un dia tots a la taula i dir, nois, aquí hem de sortir una idea per fotre un gran fin de setmana cultural a Ulldecona que entreceu tots. Un altre? Mira que en portem. No ho sé. Mira que... De vegades mires les agendes i fas, a veure, va, que això no podem fer aquí, perquè està tot ple de que si llibres, que si la biblioteca, que si banda, que si... Jo que vaig voltant por ahí, en tot el món cultural, te'n dones compte que dius, ostres, això que fan aquí a Ulldecona ho faríem millor. Per què? Perquè és el que dic, jo veig Passions, que veus que està la Passió, la coral i la banda de música. Dius, collons, i nosaltres per què no som capaços de muntar una història, pum! Bueno, perquè tenim tot. Ho tenim tot, no, i a la millor només és que a algú se li acudisca la idea i digui, ei, ho provem a veure què passa. I és simplement llançar-te.
El que van fer a El Montserrat. que van fer a Montserrat allò va ser preciós. En 10 músics i la coral. Sí. Això a nivell de territori... Bueno, és qüestió de llançar la idea. Mos estem desviant. Veus, més bé com sempre, on anem. Bueno, és la passió el que genera això, valga la redundància, la passió per la cultura, no? Per lo que fem i on vivim, no? I sense complexos. Com ha arribat també la cultura? Pues deixar-nos de complexos i sent conscients d'on estem. Això, per a mi, és essencial. Quin futur imagines per al cicle Secrets? Home, mira, si ens vam plantejar que això ho fem un any per sortir el tema de la pandèmia i ne portem 6, de la mateixa manera que quan vam començar jornades musicals vam dir fem un programa un ritme en 22. Quin futur? Pues ple de música i ple d'iniciatives i ple d'això, no? De passió per seguir fent les coses. Jo crec que tenint la passió que ell diu i les ganes de fer-ho que les tenim, jo crec que pot durar. I podem arribar als 22 anys del germà gran, eh? El germà gran va com un tiro. A veure, és molt important, és molt important tindre les jornades musicals de l'ermita detrás, per tots els sentits, per la qualitat de la música, perquè... Ja es parla d'un referent. I allà a l'ermita és en plan tot molt gran, i aquí gran no podia ser, tenia que ser més petitet, però se complementa perfectament, per lo que comentàvem antes també, que a la millor sí que hi ha gent que repeteix als altres llocs, però és que a la millor hi ha gent que només ve als Secrets, perquè per lo que sigui no pot anar a les jornades musicals. I això és un dels temes que nosaltres també volíem, que la gent pogués tindre cabuda tothom. Saps? I pareix que de moment ho anem... Tu has nombrat una paraula per a mi molt clau dins de la cultura, que és la part social. Quin retorn trobes que té la cultura per als municipis com Ulldecona? A part d'econòmica? No, social. Econòmica... Bueno, no, a veure... Sí, és important, no? Perquè també actives un munt de coses. Però com a social, la convivència, el respecte, tenim el que comentàvem abans, un patrimoni fantàstic, donar a conèixer aquest patrimoni, portar un turisme de qualitat i un turisme amb ganes d'aprendre i en familiar, un turisme familiar, pares, fills, que puguen conèixer tots els nostres patrimonis, entre l'ermita, les pintures, la església, el castell. A veure, jo crec que el retorn que té és este. Tindre un turisme de qualitat, que la gent li agrada el que està veient, que nosaltres poguéssim oferir en qualitat qualsevol cosa, sigui música, sigui teatre, sigui la passió, sigui... A veure, és que tot és això, és donar-los qualitat i ganes. I sostenible. I sostenible. Sostenible, perquè també, tal com està el mundillo avui en dia, fer cultura sostenible és generar futur sostenible. Bé, acabem ja, el temps mirem-nos ha passat com vola el temps, quan estàs a gust i bé. Fem un recordatori de dates, horaris i on trobarem les entrades, com funciona, si va per la web... Sí, se poden comprar allà mateix, però si es volen comprar anticipades, des a www.turismeullacona.cat/secrets, o els codis QRs que hi ha als cartells. En la informació que hi ha a totes les xarxes socials, a la de Turisme Ulldecona, a la web d'Ulldecona, a xarxes socials de jornades... No trobes perquè no vols. Exacte. Igual que qui s'avorreix perquè vol, o sigui, el que sempre diem, és que m'avorreixo que no fan res, ets un avorrit, o sigui, que no, serà mare meu en el que tenim un territori, no? Els concerts, 27 de febrer, 6 de març, 13 de febrer, 27 de març i 30 d'abril, a les 7:30 tots, excepte l'últim del 30 d'abril, que comencem a les 7, com en una prèvia per aprendre alguna cosa baix a fora de l'oficina de turisme en barra que posarà la gent del bar de l'Ermita. Música ambient i després pujarem dalt. Sí, això per anar... I després pugem dalt, la pel·lícula serà a les 8. Ja està, ganes de passar-ho bé, les entrades són a 10 euros, que és un preu molt correcte per a la qualitat que s'ofereix, o sigui, que és una cosa que jo crec que és un preu que està molt adequat per a tot tipus de públic, o sigui, no és una cosa que estigui desorbitada ni és una cosa increïblement barata, o sigui, la cultura té que ser accessible. La cultura té el seu valor. La cultura no pot ser gratuïta. Tenim que aprendre a valorar les coses perquè sí, que vagin ajuts i tot això, però la cultura està feta per professionals. I aquests professionals formen part d'un sector econòmic i com a tal, aquest sector econòmic té que ser clau per a l'economia. No només per al futur de la salut de les persones, que sí, que també, però
encara li dona aquest punt d'imprescindible a la vida, no? O sigui, que tenim que comptar que la cultura és algo, és un fet cultural, però també que té que generar una economia sostenible. Ho tenim que valorar. S'ha de valorar, S'ha de perquè encara valorar. que sigui teatre amateur o que sigui, Lo que hi ha s'ha- unes despeses, que si llum, que si hores, que si vestuaris, encara que sigui gent que no cobra un caché, entre cometes, però hi ha unes despeses i la cultura gratuïta no pot ser. I un preu, ni que sigui simbòlic, Exacte. compromet a les persones, Exacte. compromet Sí, a les senyor. persones i que jo pago, vaig i me comprometo a anar. Perquè alguna vegada el que sí que passa, i que això va passar molt a la pandèmia, no? De que, sí. clar, anem a fer un munt d'actes tots gratuïts, la gent s'apunta, però com no has pagat ni un duro, doncs potser després no vas. No Nos, va. nos presenten i ja està. Tal com estaven les coses de limitacions de bons, traies l'oportunitat a moltes persones que s'havien quedat sense entrada de poder anar. Per tant, este preu simbòlic ajuda en això, no? A la corresponsabilitat en tot I a continuï mantenint en marxa el compromís i en tot, sí. tots els projectes. Pues, moltíssimes gràcies, Cati, gràcies, Agustí. Gràcies a tu, Jordi. Segur que serà un... A vosaltres. I mos seguim parlant per tot el que Sí, vagi sí. venint. Que No. d'aquí no res haurem de parlar de jornades, també, no? També, jo crec que ve una temporada amb unes quantes novetats a nivell patrimonial, a nivell cultural musical, que sí, Mos ja parlem i tindrem. mos tornem a Tenim retrobar. la porta i la finestra oberta. Moltes gràcies per invitar-nos. Gràcies. Gràcies.